Què tal? Molt bon divendres. L'estabilitat acusada i el bon temps d'aquests dos darrers dies, del dimecres a la tarda, d'ahir dijous a la tarda, es trenca. Intuïm un temps una mica més insegur, més irregular de cara a aquest cap de setmana, temperatures que diumenge tiraran cap avall. Imatge que podria resumir aquesta tarda vespre. S'anirà carregant, creixeran les nuvolades d'evolució i podran descarregar alguns xàfecs, algunes tronades, alguns nuclis convectius, especialment prop de la serra transversal, però també prop del Ripollès, Riu d'Aura i la vall de Bianya, més aviat de cara al cap vespre, que és símptoma que l'atmosfera s'està enfadant, per dir-ho d'alguna manera, s'està inestabilitzant. Imatge que ens capta amb Melcior Badosa, preciosa, des del Santuari de la Salut a Sant Feliu de Pallerols. Mapa de símbols. Anem amb el reguitzell de pronòstics de cara a aquest cap de setmana, que tenim feina per explicar-los que de moment dissabte al matí el temps aguantarà intervals de núvols, però també estones de sol, i poden haver boires. Redueix la visibilitat a primeres hores. Hi ha humitat i absència de vent a primeres hores del matí, i amb la fresca, amb el descens tèrmic, hi pot haver condensació de la massa d'aire. Per tant, aquestes boires, boirines matinals, es desfan, donen pas a un matí tranquil amb sol, amb alguns núvols que van avançant. Arriba la part prefrontal d'un front que ens arriba diumenge, però abans que passi el front, sovint passa que creixen nuvolades i descarreguen tempestes irregulars, anàrquiques, desestructurades, i d'aquesta manera els hi hem intentat simbolitzar en el mapa de símbols. La tarda el cel estarà més carregat, més amenaçador, però no esperem ni pluges ni tempestes generals, ni a tot arreu, ni durant tota la tarda. Què volem dir amb això? Que es poden produir nuclis convectius aïllats i que tinguin curta durada i siguin intermitents. Les zones més probables, la Vall d'en Bas, tocant amb el Ripollès, la zona de Beget, també l'Alta Garrotxa, tocant el Coma Negra, Bassegoda, Mare de Déu del Món, i bàsicament aquests sectors. A la resta, poca possibilitat de tempestes, però sí un cel amenaçador, una tarda poc agradable, perquè si ens referim a absència de sol, doncs no en tindrem bàsicament de sol aquest dissabte a la tarda. Les temperatures mínimes sense canvis poden pujar una mica, i les màximes en descens, allà on el cel quedi una mica més carregat, especialment al centre i oest de la comarca, valors de 25-28 graus, però sempre hi ha excepcions. Creiem que es posen una mica de vents del sud-oest, i a Besalú encara podran fer pujar les temperatures per sobre dels 30 graus. Serà una jornada sensació de xafogó també, especialment a les zones més baixes i a l'est de la comarca. Diumenge passa el front en si, passa la massa de núvols, és un front que ens fa tornar boig, és un front que passa una mica tonto, per dir-ho d'alguna manera, perquè no deixarà pluja homogènia, sinó que deixarà un temps irregular, canviant, insegur. Bastants núvols al nord de la comarca, on es poden produir algunes pluges, alguns ruixats i tempestes, reactivant-se, tocant a les Salines Alberes, tocant al Banyà, la Mare de Déu del Món, també cap a la zona de Beuda, de Maià, de Montcal, i poden haver pedregades i fins i tot tempestes en aquest sector, ruixats a la resta de l'est de la comarca, Mieres, Besalú, tota la zona del Roca Corba, nuvolositat variable a la resta, bastant tapat a la vall de Bianya, obrint-se clarianes després, i després a la tarda també algun ruixat o tempesta irregular de curta durada pugui descarregar cap a la vall d'en Bas i zones pròximes de la serra transversal. Diumenge temperatures en descens, no farà tanta calor. Dissabte, inestable o variable com a mínima, especialment a la Costa Brava, però més inestable a l'interior. Migdia, tarda, xàfecs tempestuosos. Cerdanya, Ripollès, comarca d'Osona, si han d'anar a la muntanya, aprofiteu al matí. Farà més bon temps amb increment dels núvols alts i mitjans. La tarda serà més inestable, com veuen, i poden haver boires locals o estrats baixos en punts de la Costa Brava. Temperatures que encara no baixen. Ho faran allà on descarregui la tarda vespre i sobretot de cara a diumenge. L'abans de pronòstic, la pròxima setmana no farà gaire calor, temperatures contingudes, tampoc parlarem de gaires tempestes. Dilluns, nuvolositat variable, es pot tapar a la tarda l'Alta Garrotxa. Dimarts, alguns núvols prims, alguna nuvolada tarda, igual que dimecres, i temperatures de calor continguda i suau la pròxima setmana. Sortim a l'exterior per veure com hem tingut el temps aquesta setmana. Dimecres a la tarda, nuvolades amenaçadores, però no van acabar de deixar ruixats. A les tardes, grises en nuvolades típiques de la nostra comarca. Dijous a la tarda ja havíem anunciat que les nuvolades serien més esquifides, i així va ser. Imatge que ens capta amb el Cer Badosa des del Vora Tosca, aquí a la comarca. Més fotografies. Aquest cap de setmana el temps trenca una mica l'estabilitat d'aquests dos darrers dies. Imatge de Ramon Calvet des de la Canya. Augmenta el risc de ruixats, però això no vol dir ni que plogui tot el dia ni a tots els municipis, sinó seran tempestes i ruixats irregulars que es poden produir, ja han vist pràcticament en qualsevol moment del cap de setmana,
però sobretot a partir dels migdies, més imatges. Ens encanta que ens envieu fotografies de tots els pobles i tots els municipis de la Garrotxa per ensenyar-vos-els amb el temps que hi fa. Castellfollit de la Roca, nuvolositat variable, dimarts, dimecres a la tarda, imatge d'Angelina Llop amb el riu Fluvià força ufanós, dimecres a la tarda cel bastant tapat, que també ens capta Manel Serra des del bicicarril a les preses, bancs de boira matinals, espessos, importants i molt fotogènics que ens capten Josep Maria Costa des de Lles, és de dimecres al matí, i ens ha sorprès un fenomen. Primer, el de les cigonyes, però després que ens enviéssiu tantes fotografies de gent tan diferent, de diferents punts de vista també, que heu vist aquestes cigonyes, aquest estol de cigonyes que s'ha passejat per la comarca. És un indici que l'estiu s'acaba. Les temperatures fortes i altes, sí, però continuem parlant alguns dies encara de calor suau. Imatge per començar d'aquestes cigonyes de la Rosa Roc, que ens capta des d'aquí, des de la capital de la Garrotxa. Més de 100 cigonyes va intuir en Ramon Calvet, que estaven sobrevolant la comarca, potser estaven emigrant cap a latituds més baixes, cap al sud de la península Ibèrica, reposant en aquest camp, que ens capta Manet Massarella, no ens detecta o no ens especifica quin lloc en concret és. La Maria Capdevila sí que ens ho especifica, i és una zona pròxima a la plana d'Olot, mirant cap a l'Alta Garrotxa, del Mas de Xaxàs, en aquest sector, volíem dir. I l'última imatge, sobrevolant aquestes cigonyes que ens capten Josep Vila, acomiadem aquest espai informatiu, aquest espai del temps d'aquest divendres, anunciant aquest cap de setmana una mica més insegur respecte a aquests dos darrers dies. Moltíssimes gràcies per ser-hi una setmana més. Que vagi bé, bon cap de setmana.